La 37, intentarem llegir-la el més ràpid possible per l'aprovació d'aquest nou reglament. Atès que la participació ciutadana és una eina de treball i un principi bàsic de la pràctica democràtica, l'actual manera d'entendre la democràcia i la forma d'exercir la política han provocat un allunyament progressiu dels ciutadans vers les institucions, atès que la participació i la implicació de veïns en els afers públics permet aprofundir la democràcia en l'àmbit local, hauria d'esdevenir l'eina que possibilités decidir dia a dia quina és la ciutat que volem. Els ajuntaments, com a institució més propera als ciutadans, tenen una gran oportunitat i responsabilitat en aquest sentit. Entenem que per tal d'aprofundir en la pràctica de la democràcia i implicar els nostres veïns i veïnes en els afers locals, cal impulsar i dotar l'Ajuntament d'unes normatives i reglaments que permetin la intervenció de ciutadans i entitats de la política municipal. Atès que el ple municipal hauria d'exercir com a màxim òrgan representatiu i de presa de decisions del municipi, tanmateix entenem que per progressar en la radicalitat democràtica del nostre municipi i de la societat en general, cal plantejar la possibilitat d'anar més enllà de delegar la responsabilitat als grups municipals. Donat que al ple municipal es proposen, debaten i aproven accions que repercuteixen en el dia a dia de la vida local, entenem que caldria obrir el funcionament d'aquesta institució per tal de promoure que veïns i veïnes i entitats hi puguin participar d'una manera més activa i directa. Atès que el ple de 25 d'octubre de 2011 va aprovar inicialment el reglament orgànic del ple de l'Ajuntament de l'Hospitalet i que el mateix ple en sessió ordinària de 20 de desembre de 2011 va resoldre les al·legacions presentades i va aprovar definitivament el reglament, atès que segons l'article 1 del títol preliminar, disposicions generals del reglament orgànic del ple, objecte i naturalesa jurídica del present reglament. Aquest reglament de naturalesa orgànica té per finalitat establir l'estatut dels membres de l'Ajuntament de l'Hospitalet de Llobregat, l'organització i funcionament del ple municipal, de les comissions del ple, de la resta d'òrgans complementaris, tot això com a desenvolupament de les previsions contingudes als articles 122.3 i 123 de la llei 7.1985 de 2 d'abril, reguladora de les bases de règim local. Atès que la nova composició del ple de l'Ajuntament sorgida de les eleccions municipals del passat mes de maig de 2015 ha configurat un nou consistori amb 7 grups municipals, 8 inicialment, i tenint en compte que el reglament orgànic de ple vigent actualment es va redactar i aprovar amb una composició del ple totalment diferent, 5 grups municipals, atès que l'actual composició del ple, dinàmica dels grups municipals i normativa reguladora de la participació als plens municipals no donen resposta a la nova realitat política de la ciutat i no generen cap interacció amb els veïns i veïnes de la ciutat, atès que les entitats de la ciutat que volen fer preguntes al ple per tal d'introduir-hi debats i o qüestions relacionades amb la ciutat han d'esperar a l'última part del ple per fer-ho, segons l'actual reglament orgànic del ple, aprovat definitivament el 20 de desembre del 2011, donat que els plens d'aquesta legislatura estan durant de mitjana unes 6 hores i que, per tant, la part de les preguntes de les entitats al ple tindrien lloc sobre les 11 de la nit, atès que des de l'inici de la present legislatura, en els últims 12 plens ordinaris, només una entitat de la ciutat ha presentat una pregunta al ple, donat que des de l'inici de la legislatura, des del grup municipal de la Cúpula Actiu, hem sol·licitat en reiterades ocasions l'inici d'un procés participatiu per a la redacció d'un nou reglament orgànic del ple i també d'un nou reglament orgànic de participació ciutadana, sempre amb la voluntat que aquests reglaments permetin establir i desenvolupar mecanismes que ampliïn el caràcter democràtic i participatiu del nostre Ajuntament, atès que segons l'article 63 del reglament orgànic del ple, la Comissió Especial de Suggeriments i Reclamacions és òrgan d'existència obligatòria, conforme determina l'article 132 de la 785 del 2 d'abril, reguladora de les bases del règim local, i que és aquesta comissió a qui li correspon dur a terme la defensa dels drets i interessos dels veïns davant l'administració municipal, atès que el procediment, règim de funcionament i règim jurídic de la Comissió Especial de Suggeriments i Reclamacions, inclòs a l'article 63 del reglament, no s'han desenvolupat des de la seva aprovació el 20 de desembre del 2011 i que des d'aquesta data mai s'ha convocat l'esmentada comissió, atès que la composició nominal de la Comissió Especial de Suggeriments i Reclamacions va ser aprovada segons decret d'alcaldia i presidència número 9.800/2015 el passat 9 de desembre de 2015, és per tots aquests motius que el nostre grup municipal proposa al ple l'adopció dels següents acords. En primer lloc, iniciar en el termini de 2 mesos el procés de modificació del redactat de l'actual reglament orgànic del ple, presentant als diferents grups municipals un programa detallat d'aquest procés de modificació de l'esmentat reglament. En segon lloc, abans de finalitzar el 2016,
portar al ple la proposta de modificació del reglament orgànic del ple per la seva aprovació inicial, iniciar el procés d'informació pública, al·legacions i aprovació definitiva. En tercer lloc, que l'esmentat programa de treball compti amb un procés de participació ciutadana que faciliti als veïns i veïnes poder aportar-hi propostes per a la redacció d'aquest nou reglament del ple, orgànic del ple, així com el compromís del govern d'assumir aquestes propostes. En quart lloc, informar les associacions locals i a la ciutadania a través del registre d'entitats i dels mitjans adients de què disposa l'Ajuntament de l'adopció de l'acord tercer d'aquest procés. En cinquè lloc, una vegada aprovada definitivament la modificació del reglament, fer-ne màxima difusió i informar mitjançant una convocatòria pública oberta a tota la ciutadania i entitats per exposar-los les possibilitats que oferirà el nou reglament orgànic del ple, animant-les a fer-ne ús. I en sisè lloc, donar trasllat a les mocions a tots els grups municipals, al Consell de Ciutat i a la Federació d'Associacions de Veïns i Veïnes de l'Hospitalet. Gràcies.